Molt bon dia, moltes gràcies per tindre aquesta oportunitat d'haver estat avui present aquí amb Unió Democràtica de Catalunya i la seva escola d'estiu. El tema que hem tractat és coincidint en l'any 2010, de l'any de la lluita contra la pobresa i l'exclusió social arran de tota Europa. El primer que tenim de dir és que en aquests moments a tota Europa tenim 84 milions de persones pobres, aproximadament entre el 15 i el 17% de la població. Quan estem parlant de Catalunya i d'Espanya, estem assistint a una situació d'una profunda crisi econòmica, de l'habitatge i social. Aproximadament diria que són dues crisis i mitja. La mitja és perquè la crisi social que tenim és mitja crisi, donat que hi ha una forta component en la que moltes institucions com Càritas i moltes persones estan fent una tasca de contenidor respecte als problemes socials de tantes i tantes persones. Estem assistint a una forta crisi, però que en primer lloc ha estat generada per uns 15-20 anys de creixement econòmic ininterromput com no havíem tingut mai abans. Doncs bé, durant aquests 15 anys de creixement econòmic ininterromput hem tingut un manteniment de la taxa de pobresa al voltant del 20%. És a dir, que durant tots aquests anys no s'ha fet una reducció de la pobresa i, per tant, si hem estat creant la riquesa i no ha afectat a les persones més pobres, vol dir que hem fet un augment de les desigualtats entre la part de la població que més té i la part de la població que menys té. La crisi actual és una crisi que nosaltres considerem que serà llarga i dura, i a qui més està afectant en aquests moments és als infants, als joves, a les dones. En canvi, la part de persones grans és un col·lectiu que ha suportat millor aquesta crisi. Estem assistint a un augment de la vulnerabilitat en la població i des d'aquest punt de vista Càritas el que es proposa fer és augmentar no solament tot el que sigui la part de promoció de la persona o ajuts assistencials per cobrir necessitats bàsiques, sinó una forta aposta pel tema de la prevenció, en la formació i educació de dones en situació de mares monomarentals i que tenen al seu càrrec 2, 3, 4 fills. Pensem que tenim d'afrontar l'educació d'aquests nens quan tenen entre 0 i 6 anys i, per tant, insistir en la importància de l'educació i a la vegada a nivell de tota la societat la importància dels valors que tenim ja de transmetre a aquestes edats de 0 a 6 anys.